presentar el professor Stephen Heppel, que farà la xerrada d'ara. El professor Stephen Heppel és una eminència en el sector educatiu. És una persona que ha estat molts anys lluitant per la inclusió de la tecnologia en els àmbits d'educació. I, a més, el professor Heppel viu en un vaixell. I ja només això ja seria prou per estar xerrant tota una bona estona, però estic segur que ell ens explicarà tot això. Gràcies, professor. Hola, buenos días. Hola, bon dia. Sí, visc en un vaixell, és cert. Un moment, a veure la imatge. Vet aquí. Ahir mateix era aquí. I ara és precisament en marea alta, al mig de Londres. Està amarrat al mig de Londres. I és curiós, té 180 anys. I els hi dèiem uns nens a l'escola, i em deien, què, el vas comprar nou? No sóc tan gran. Però bé, en essència tampoc no és massa diferent dels vaixells que veiem avui dia. I si em fixo en el meu primer dispositiu mòbil, aquest, era força gran. Una pantalla petitona, només feia trucades. Per tant, ha canviat molt. I ha estat un plaer sentir les paraules de la consellera. Si bé sempre em preocupa a vegades, però com deia, em complau sentir com s'està explorant les direccions de futur junt amb els alumnes, amb els pares. Jo només tinc 3 fills, em sento ara com si me'n faltessin. Tant de bo n'hagués tingut més, però bé. Sí, també tinc 3 nets, per tant, en total són 6, que em sembla que ja n'hi ha prou. I quan em fixo en el ritme de canvi, em sembla que ho hem fet força bé. Ja sabeu les xifres. Quan la meva filla gran, que és mestra, de fet, les meves 2 filles són mestres, clar, quan tenia 11 anys, vaig fer una nota de l'equip d'ordinadors que necessitava a l'escola, tenia 21, i vaig veure que el telèfon que portava a la butxaca era, de fet, tenia més capacitat de processament que la capacitat de computació que tenia a la seva escola 10 anys enrere. I pràcticament és així. Crec que les capacitats de computació a dia d'avui en un centre acaben desapareixent al cap de 10 anys a la butxaca d'un nen. I clar, és difícil mantenir-se al ritme. Estem parlant de l'adopció formal dels telèfons, per exemple, a les aules, i per exemple, a Tallinn, a Europa de l'Est, veiem que hi ha nens que en etapa preescolar han de disposar d'un smartphone per poder començar ja als 3 o 4 anys, o estudiants de doctorat, Tom Stacy, per exemple. Estava justament ara parlant amb ell fa poc, i el Tom, un estudiant de postdoctorat, està analitzant un programa de 4 per nens de 4 anys amb dispositius, i està a punt d'acabar ja la seva tesi doctoral, i diu, tant de bo, diu, hagués fet programació per nens de 3 anys i no de 4 anys. Perquè... Doncs bé, si pensem en aquest ritme de canvi, on totes les coses canvien, i aquest és un bon punt de partida, fixeu-vos en aquesta diapositiva, força sorprenent. Sí. Suposo que ningú no hauria estat capaç de preveure això ara fa 10 anys. Aquí, a la part inferior, podem veure el gràfic d'atacs terroristes, atemptats terroristes a les escoles. Primer avancen força lentament els adolescents americans o bojos per aquí i per allà, res massa greu, i de cop i volta, i ja haureu vist alguns dels titulars, de Pakistan, 141 nens morts, 3 amb un atemptat terrorista, on 3 terroristes amb els seus Kalashnikov van matar també el nord-est de Nigèria, centenars
d'alumnes segrestats en les seves escoles. I crec que ningú de nosaltres no ho hauria esperat. Per tant, voldria que això ho tinguéssiu present, perquè sabeu que l'escola del demà, l'escola del futur, haurà de ser molt diferent de l'escola actual en gran part del món. I sí, a Europa tenim sort, tenim riquesa, potser podem protegir les nostres escoles, també potser ho poden fer a Nord-Amèrica, o potser no. Però a Àfrica, a l'Índia, a alguns llocs de la Xina, no serà així. I això suposa un gran canvi. Suposa que els nens, treballant conjuntament, ho faran a través de dispositius, més que no pas cara a cara, en temps real, a vegades. I en un món on tenim aquesta riquesa, aquestes oportunitats que tenim a Europa, per exemple, les ràtios aquí són força bones i, gràcies a Déu, també. A Anglaterra la ràtio és 19 a 1. Això no vol dir que les dimensions de l'aula siguin així. I també hi ha alguns altres casos. Però l'objectiu de Nacions Unides per als centres educatius és de 40 a 1, la ràtio. I això és una xifra a la que s'aspira, el 2020. Per tant, jo crec que tenim molta sort. I en aquesta hora que tenim per endavant, volia formular aquesta pregunta. Què farem? Evidentment, millorar l'educació de cara als nostres alumnes, evidentment. Si no, què és el que diu? No, què és el que portem tots aquí? Diu, som aquí pels resultats i no pel que hi guanyem econòmicament. Però, a banda d'això, podríem arreglar el món amb l'aprenentatge? Jo crec que sí. I si hem d'arreglar el món amb l'aprenentatge, com ho podríem fer? Quines serien les eines? Quines serien les oportunitats? Quina urgència tenim? Això és sobre el que voldria parlar avui. Comencem aquí, si us sembla. Això va ser arran d'una petició del govern britànic a Whitehall, Anglaterra. No espero que llegeu aquesta lletra tan petita. Simplement em van demanar, em van formular aquesta pregunta tan senzilla. Em van dir, Stephen, jo, se'n fien de mi, he estat professor durant 26 anys, he vist, per exemple, la introducció de la informàtica a les escoles, els videodiscs a les escoles, multimèdia, els CD-ROMs, i ara portem aquestes ulleres amb càmeres, com deia, el ritme de canvi que es va accelerant i, per tant, el repte de reconduir la tecnologia per millorar l'educació, per portar-ho tot això als pares i als alumnes. Per tant, canvis per tot arreu. Però sabien que com a govern no ho estaven fent prou bé o no ho estaven fent prou ràpid. I, per tant, em van preguntar, Steven, podries fer això? És un repte interessant perquè aquí el Ministeri d'Educació i també d'Educació Superior, d'Universitats i del Ministeri d'Indústria. Per tant, tots ells van dir com podem fer que els nostres mestres i educadors siguin més potents? Com podem utilitzar els nous dispositius intel·ligents que tots portem a les nostres butxaques i que també, de fet, hi ha més smartphones que lavabos, per exemple. Una reflexió interessant. Doncs com podem aprofitar-los tots, deia, per que s'aprofundeixi més en el coneixement i que es faci més ràpid. Evidentment, podríem parlar de què vol dir més ràpid i més aprofundiment, o què vol dir millorar l'aprenentatge. Però bé, i es diu sovint, suposo que volien dir això també. Per cert, Steven, que sigui divertit. Tots els tres ministeris, per cert, tots els tres ministres eren pares, tots ells tenien els seus fills a casa, que quan tornaven deien, és molt avorrit, mira què fan, va, tu que te n'encarregues, papa, fes alguna cosa. I els ministres aquests van escoltar i vaig dir, molt bé, sí, esclar, ho faré, ho miraré de fer-ho.
i vaig tenir un comitè de professors i actors claus de la indústria, investigadors, alguns dels millors mestres al Regne Unit, i el primer que vam fer va ser: seria molt útil si sabéssim com serà el futur, no? Com serà l'endemà. I això és el que vam fer. Vam llegir tota mena de documents, documents de polítiques públiques, totes les previsions de futur de qualsevol empresa, ho vam llegir tot, i també vam recórrer la nostra pròpia experiència, centenars d'anys, i per intentar determinar com serien els centres educatius el 2025. I sense dubte, potser seria així. I curiosament, per cert, en 26 anys no m'he equivocat mai com a professor, i no està malament poder-ho dir. Però si amb alguna cosa no l'encerto mai, és amb quan passarà. Perquè sí, encerto les coses que passaran, però potser no encerto quan passaran. Però bé, així seran les coses. I bé, el govern em va dir: no podria ser el 2020 en comptes del 2025? Doncs parlaré de com això ens pot afectar, perquè afectarà enormement el que ens farà, el que suposarà a nosaltres com a col·lectiu, com a cultura i com a país, amb tots aquests dispositius portables, mòbils. El primer, molt senzill, l'aprenentatge en línia serà una aptitud. I això és una reflexió interessant. Serà un dret, ja. Ara fa poc vaig ser a Tasmània, de fet he estat a Austràlia i també a Dubai la setmana passada, i a Escòcia el diumenge. El món de l'aprenentatge s'ha tornat boig. Bé, i estava amb un ferri, amb un transbordador a Austràlia, i no era un gran transbordador, només hi havia dos cotxes, 12 persones, i la seva tasca era creuar-nos pel riu, anar d'una banda a l'altra de la riba, i havia demanat una feina de portar un iot com els que es poden veure aquí al port. Ell somiava en portar un iot d'aquí a Europa. I es va fer una entrevista per Skype, i no havia fet servir mai Skype, li va costar molt, s'inclinava molt a la pantalla i no s'acabava de veure bé la seva cara perquè estava massa enganxat a la pantalla, no sentia bé les preguntes i la cosa va anar molt malament. Arran d'això encara porta aquell transbordador d'una a l'altra banda del riu. I em va explicar, deia, que si a la seva escola hagués treballat més, una mica més, aquesta qüestió de les connexions, potser hagués tingut la feina. I a dia d'avui, 170 milions de llocs de treball es creen a Europa per gent que pugui treballar arreu del món i que només els separa un clic del ratolí de distància. O amb un smartphone que tenen avui, en uns segons ja poden competir amb la resta del món per aquest lloc de treball. El PISA, amb l'informe PISA, amb totes les seves mancances. Evidentment, jo he criticat sovint PISA, però PISA sí que diu: compararem les nostres nacions, els nostres països, i a partir d'aquest any també la capacitat de resolució col·laborativa de problemes, a partir del 2017. La possibilitat també de fer-ho en línia. I això no es podria fer si no es disposen de tecnologies mòbils a sobre. El món, doncs, està canviant molt ràpidament i sembla raonable pensar que hi haurà una certa dimensió de l'aprenentatge en línia. Què vull dir amb aprenentatge en línia? Perquè què fan les universitats quan tenen una nova tecnologia que els emociona? Suposo que recordareu el Second Life. Aquí és a la Universitat de Delaware, que tenia el Second Life en 3D, en un entorn 3D, tothom portava el seu avatar. Fixeu-vos el que van reinventar, no? Acabar donant les classes magistrals de sempre, on la gent s'asseia amb les files, amb un professor una mica estrany aquí amb pantalons verds. Jo crec que ho podem fer millor. Jo crec que l'aprenentatge en línia són més coses. I què pot significar? Quines coses poden ser l'aprenentatge en línia? Fixem-nos. És l'escola connectada... Et aquí uns estudiants en Anglaterra
que interactuen amb estudiants a l'Índia a les seves escoles. Aquests estudiants, a més, no poden esperar fins que arribi el professor a l'hotel i comença a resoldre les seves preguntes. I està cavalcant un camell, coneixen els noms dels professors, i està fent-ho des d'un camell. És divertidíssim. I això passa a les escoles, naturalment, on tot el que fan els estudiants és en directe i en línia. Probablement és un cas de milions d'escoles de tot arreu que fan servir el YouTube per fer exposicions, per comentar coses. Aquí es veu que tot el que fan ho poden penjar al YouTube. Vet aquí un altre cas. Uns nens que estan llegint un conte i segurament que es disfressen per llegir i es posen davant la càmera. 50 persones del món han vist aquests nanos en aquesta lectura del conte. I això es motiva moltíssim. És quelcom interactiu, interconnectat. La pregunta que ens plantegem és que, tot i que a l'escola hi ha aquestes misterioses finestres de Skype, per exemple, entro... Tornem aquí a una demostració en directe. A veure si hi arribem. Passo a Skype. A veure si trobo una escola que m'interessa. Una escola belga, em sembla. Vet aquí el claustre d'aquesta escola, tots connectats a Skype, que es podran fer aquesta mena d'exercici per Skype misteriós del matí que desenes de milers d'escoles de tot arreu fan cada matí. Vas a la pantalla, algú està assegut allà, a la pantalla no saps on està i et fa 20 preguntes per resoldre la primera pregunta, quina hora és. Això ajuda moltíssim. No es pot preguntar on estàs. La segona pregunta, què has esmorzat? Això també ajuda moltíssim. Hi ha persones que esmorzen peix marinat, peix en adob, a l'Índia també. Hi ha coses d'aquest tipus. I la canalla de tot arreu ho fa això cada matí, abans que comenci la sessió escolar. Hi ha mapes a les aules que diuen, vet aquí les persones amb qui hem fet misteri Skype, les persones amb qui hem intercanviat Twitters, amb qui hem interconnectat. El primer és molt important. El ciberensenyament és un dret i necessita continguts de descàrrega lliure als dispositius a les butxaques dels estudiants i a les seves motxilles. Això em porta a un debat importantíssim, una pregunta important. Els sindicats, els estudiants, les AMPAs, aquest dret fins on arriba? Quina és la seva amplada? Imagino els nens de Catalunya que passen al món laboral, de la feina, o que passen del món de la paternitat o al món de ser avis. No els imagino amb menys de 10% del seu aprenentatge fent en línia. El 20% passar uns dies a la setmana fent aquesta interconnexió en línia, les conseqüències que té això, quan a la grandària de les aules això és quelcom que s'ha de comentar. L'únic que es pot dir és que tot això ens vindrà, succeirà, i hem de calcular de quina manera ens vindrà per estar-hi ja preparat. Molta gent agafa els mòbils i els fan servir a les seves aules, els professors molt ràpidament. Els fan servir per fer interconnectivitat. Fins aquí un altre exemple, un altre cas. Un exemple típic, una aula d'un país del món. Aquí encara es feien servir Blackberries. Aquí hi ha el portàtil, el telèfon, l'iPad. Aquestes escoles
com tracen els reglaments per fer un ús segur del mòbil a l'aula. El que fan és cooperar, conversions, el que fan és intercanviar coneixements i van acabar amb un trio de regles molt senzill que us ofereixo com a punt d'arrencament molt bo. La primera regla és que qui porti el mòbil sempre l'ha de tenir obert al pupitre, a la taula, així de senzill, obert. I no has d'estar amagat sota el pupitre, ha d'estar en la pantalla oberta perquè tothom vegi el que està passant i que estigui mirant al sostre. I cap nano anirà a l'escola amb el telèfon amagat a la butxaca. A les escoles australianes, a totes les escoles es fa això, el telèfon obert i en la pantalla mirant a dalt. Una altra segona regla molt senzilla és que si portes el mòbil a l'aula, que has d'estar preparat per compartir-lo. Això ens dona una solució molt senzilla a les preocupacions de confidencialitat, d'acord sexual de menors, coses molt interessants. Per exemple, si comparteixo amb els meus amics el mòbil, aleshores no puc fer acusament, no puc fer coses estranyes, no puc fer acusament i, a més, he de decidir què faig amb el Twitter, amb el Facebook, miro de protegir-ne la confidencialitat o una altra regla, la tercera. Si l'escola em donarà una llista de coses per fer. Una cosa per a l'escola o una cosa per als estudiants. Si jo respecto aquestes regles, la connectivitat, parlaré d'això més detalls després. La interconnectivitat és un model més complex. Ara fem una ullada a la complexitat de les superfícies on es pot escriure, de les pissarres. Aquests serveis de pissarra, ciberpissarra, afecten molt més que no pas pensem a les escoles del món, més que res del que he vist en els 3, 4, 5 anys últims. Les escoles d'arreu del món diuen als estudiants, als pupitres, podeu escriure les pissarres també, a les parets, als armaris, als vidres, podeu escriure als panells, a les parets, també enormes parets. Els estudiants fan allà tot un treball de curs sobre la paret, no pas en el llibre de text. Això em porta al primer principi important en tot aquest món, que és que cada dia us dic que és molt fàcil això, però que és complex de fer. Que té molts factors, aquí només n'hi ha un, no és més portar un telèfon i ja està. No és tenir més mobles, no és tenir que hi hagi més il·luminació o canviar els nivells de direcció. Fer el ciberensenyament és quelcom difícil, després ho explico. Quelcom que sí que sabem, però, és que de manera cooperativa, si escrius a la pissarra i ho copien els estudiants, som explicadors d'històries, narradors d'històries, que tal que sé com a professors. Escrivim una història, l'expliquem, arribes una mica tard, tu, pot ser, i et dic, mira que s'ha arribat tard, ja poso aquí un signe d'exclamació a la línia, allà on hi ha el nom, potser que hi ha un tema que no s'ha acabat d'entendre, algú d'allà baix que està mirant per la finestra, aleshores, doncs, capto la seva mirada a fi de recordar a l'estudiant que s'ha perdut que ha de mirar els ulls del professor. La meva feina és explicar una història, narrar-la, i els estudiants això ho copien. Vàries coses succeeixen d'aleshores, sobretot que aquesta història no se'ls queda pas al cap. El Premi Nobel de Ciència de l'any 70, doncs, li va fer un mapa de la memòria, com recordem les coses del cervell, li van donar el premi i algun va revisar aquest estudi l'any passat i hem descobert que ens havíem equivocat molt. Quan volem recordar les coses, el que creem és aquesta mena de coses que cal entendre. El 93% de les neurones al cervell fan la feina d'entendre el caos, d'ordenar-lo, d'equiparar els patrons, de reconèixer les coses, i la resta se'n recarrega dels records. Si copio a la meva llibreta, el que hi ha a la pissarra, la còpia que hi ha, a mi no em recorda pas la lliçó, però si trec, per exemple, el mòbil i faig una fotografia, miro la fotografia, sí que recordo perfectament la narrativa, la finestra, qui estava mirant, qui no, qui ha arribat tard, i recordo tots els detalls del que va succeir en aquell moment. Aleshores, això ho sabem. Vet aquí la clau, perquè facin un millor ciberaprenentatge als estudiants, fent servir una millor utilització de la memòria, capturant imatges d'aquesta manera tan senzilla, ja que ho sabem fer-ho ara, és molt fàcil dir que els estudiants
com passa amb aquests arquitectes de Sydney. Vet aquí la manera que té la gent de treballar, treballant a les parets, a les finestres, miren d'escriure coses al telèfon, això no funciona. El que sí que funciona és escriure a la pissarra, i aquí a la seu a Seattle de Microsoft, tothom escriu a les parets, tothom ho fa. Vet aquí més estudiants que ho fan. Hi ha un web escolar per als exàmens, es pengen les notes dels exàmens a tot arreu i poden passejar per tot arreu recordant la seva puntuació, ajuden les parets a ensenyar. I vet aquí el dispositiu que fan servir ells preferentment, que no pas el dispositiu que duen a la butxaca, és una política que funciona bé i ens permet de fer coses intel·ligents, a més a més. Després, dit això, l'aprenentatge connectat en línia és un dret per a tothom. Primer, segon, hem de descobrir encara més coses de com funciona el ciberaprenentatge. Mirarem un grapat de detalls relacionats, que ara sabem de l'aprenentatge, de l'educació, que coses són algunes coses quelcom una mica intimidants. Hi ha projectes en marxa que faig jo amb els meus estudiants de doctorat que fan això. Van per les escoles, fan servir el mòbil de la butxaca per mesurar el nivell d'il·luminació de l'aula, per mesurar el nivell sònic i comproven quins són els millors llocs, les millors aules per aprendre. Encara hi ha cadires aquí al davant seva. Els seients barats són al darrere, els cars són al davant, recordeu-lo. Podeu seure aquí, que encara hi ha cadires lliures, cadires de les cares. Després podeu fer preguntes. Aleshores, han fet aquesta campanya, els estudiants de doctorat, han recorregut les escoles i diuen, a veure, quina és la millor aula d'aquesta escola per estudiar, segons el que han vist. Això és una escola catalana, on s'han mirat els nivells sònics, el nivell d'il·luminació, s'han fet comparacions dels patrons, han fet gràfiques, han fet matrius de mesura a les 9, a les 11 del matí, a la 1 del migdia, a les 3 de la tarda, han mirat les dades aplegades, hi ha molta tecnologia emprada aquí, molta ciència, presentaren tot això en un informe a Londres, per això està en anglès, no passa en català, tot i que venia de Catalunya. Els professors els vaig dir, com en una aula on el nivell màxim de so 96 decibels, aquí no es pot treballar, no es pot fer una classe. Com ens podeu ajudar si estem en un lloc d'aquest tipus? Aleshores, aquests nanos es van interessar moltíssim quan van veure aquesta escala, que era un dels llocs més soroll, més sorollosos. Les noies pugen i baixen per les escales, en aquests fent servir tablets i per reproduir en vídeo la seva manera de pujar i baixar. El que volen és inventar una manera discreta, silenciosa, de pujar i baixar per l'escala. Aquí aquest noi fa servir un tablet per fixar el nivell de decibels i mesurar el soroll, a veure si poden inventar una manera silenciosa de pujar i baixar per les escales. Em sembla que ara hi ha una mena de semàfor que diu que si fas massa soroll pujant i baixant es posa vermell aquest semàfor. Canalla que fa servir els mòbils per millorar l'experiència educativa. Saben, entenen com funciona tot això. Vet aquí un grup que va descobrir quan feien de soroll en arrossegar les cadires, que molestaven moltíssim. Com podem fer silenciós aquestes cadires? Van inventar això. Van posar silenciadors amortidors a les potes de les cadires. Eren pilotes de tennis, les tenien de franc, no s'ha costat res posar-les com amortiguadors. Aleshores, els nens saben de com funciona això. Hem descobert coses interessantíssimes, d'altres experiències interessants, que es poden mesurar, per exemple, per telèfon a nivell de CO2 a l'aula, d'anhídrid carbònic. Estàs ensenyant en un patró tradicional d'aula amb la porta tancada, finestres tancades, amb 25-30 nens a l'aula. Això és el que passa quan hi ha concentració de CO2 dins l'aula. Aquí es pot veure més de 3.000 parts per milió de partícules de CO2.
Hom es mareja, no es pot concentrar, té ganes de vomitar, no pot estudiar bé, el seu dos és un gas passant. Aleshores, se t'amuntega, els nens van al pati, tornen, el gas encara no ha marxat, quan arriba l'hora de dinar, l'hora de dinar anglesa, no pas l'espanyola, surten i hi ha 4.000 partícules per milió, aleshores. Aleshores, mira els nivells d'il·luminació, que són massa baixos. Ens ho mirem. El nivell d'il·luminació, amb aquest nivell, a la classe no es pot ensenyar, amb un nivell que sigui així de baix. 250 lux. Això ho podem calcular pel mòbil. Els estudiants a l'aula ho calculen. Hi ha una aplicació lliure per mesurar el nivell d'il·luminació de l'aula i diuen aquí no podem continuar estudiant. Com a mínim, 250 lux és el que necessitem. En una presó anglesa, si el nivell d'il·luminació és menys de 50, aleshores s'evacuen les cel·les perquè els presoners pateixen un risc sanitari i aleshores hi ha perills que algú doncs, es carregui algú a les fosques. El mateix passa amb el nivell de soroll, 72 decibelis, és el llindar. Vaig fer exàmens enguany i hi havia nens que feien exàmens amb 50 lux d'il·luminació, era increïble. Van millorar una mica la llum i la puntuació dels exàmens va millorar considerablement. Això de senzill. Un gran projecte de recerca que es va presentar la setmana passada, que venia d'una universitat anglesa, i la il·luminació i la hiperintegració millorada milloraven el rendiment dels nens. Tot això és interessantíssim. Això significa que els detalls de com aprenem ara els entenem més que ara i les eines que tenen els nens a les mans són les que tenim a fi de potenciar aquest aprenentatge, de dominar-ho millor i a propòsit també serveix doncs, per passar-s'ho bé. Costa moltíssim fer que els nens aprenguin matemàtiques. Bé, vet aquí una escola que vaig visitar, estaven desesperats, volien pujar el nivell de matemàtiques dels estudiants i hi havia arbres de nombres, tot arreu hi havia un algoritme a les branques de l'arbre, els nens havien de calcular quins eren els nombres d'aquestes branques a cada columna, hi havia també coses d'àlgebra, no hi ha una sala nou, hi ha una sala de potència de 3, per exemple, al costat. També hi ha la sala 11, que és a la nombre del sodi, és a dir, que a tot arreu s'ha desplegat la matemàtica. I els nens pugen i baixen les escales i aprenen així les quantitats, els números, i fan servir els digitals per circular, en aquest cas, a falsa a carrers de Norwich, Anglaterra, i es pot veure que han traçat com una mena de nau de guerra, vet aquí el casc, vet aquí la vela, ho han traçat damunt els carrers de Norwich, vet aquí un grup d'estudiants que ha agafat els mòbils, han activat el GPS, el que han de fer és dibuixar un arbre de Nadal, això costa. Vaig parlar amb la canalla de Melbourne i els vaig dir, nois, això és sorprenent el que heu fet. És dificilíssim fer els angles, fer l'escala, calcular-ho tot això. I la veritat és que aquestes coses són difícils de fer. El rendiment, però, no ens acaba d'agradar de tot. Aquí hi havia una línia equivocada, no la volíem traçar. Aquí ens vam perdre una mica i vam haver de repetir l'exercici. Ens havia equivocat en el disseny de l'arbre de Nadal. Això és un cas molt interessant. Això són equacions lineals. Les equacions lineals generen aquesta obra artística, la combinació de la matemàtica i de l'art per avançar d'una manera inusitada, desconeguda. Només dic en aquesta fase que hi tornem. Tornem ara a la recerca del govern. L'únic que dic ara és que ara sabem més de l'experiència d'aprenentatge que no pas abans. I la veritat, on anirem des d'aquí? Doncs jo no sé de ningú que mengi millor que Espanya. Sempre que vinc aquí, doncs, com a professor convidat,
que treballa en temes d'innovació a Madrid, sempre que m'hi conviden vaig a dinar amb els meus companys, menjo i el menjar és deliciós. Vaig a la Universitat Camilo José Cela i allà em vaig convidar a dinar els col·legues del claustre. És deliciós el que em donen de menjar, però es tracta de coses senzilles. La millor nació del món, quan experiència educativa. Quan dels vostres estudiants fan cada any un examen, la majoria, tots, què és per sobre, per exemple, què és el millor per esmorzar abans d'un examen? Vet aquí com interessant. Pensem, a veure si ho trobo, esports. Sou molt bons en esports vosaltres. Grans futbolistes per aquí, oi? També corredors, també navegadors, jo soc un navegant. No he guanyat medalles olímpiques, però aquí hi ha grans navegants. Per exemple, tinc una carrera demà. Jo exactament sé el que he d'esmorzar el dia de la carrera nàutica. Tinc aquí un control del que he dinat, del que he de dinar d'aquí a 4 anys. Avui és la final, la carrera nàutica de la medalla. La dieta que necessito és una mica diferent respecte a la que he fet durant tota la setmana durant les eliminatòries. Només demano aquesta pregunta: que cal esmorzar a fi de puntuar al màxim quan et toqui l'examen? Sabeu quanta recerca hi ha sobre aquest tema a tot arreu del món? Doncs zero. Res de res. Hi ha moltíssimes coses sobre benestar, hi ha moltes coses també sobre el sentir-se bé, sobre l'obesitat, i malauradament jo també sé quins menjars he de menjar, quins no, però si féssim un test d'aquests de multiple choice a les 11 del matí demà, la dieta entre avui i demà segurament que és tema de conjectures. Potser peix, però aleshores fa 3 setmanes que vas menjar. Potser plàtans per al potassi, això potser t'ajudi durant el dia, però per ara sembla que hi ha moltes persones que gràcies a aquesta dieta seran molt bones. No sé, això és alta cuina en Anglaterra, una cosa així de senzilla. La xocolata et fa sentir optimista i et permet de treure sobresalient a l'examen. Això s'ha de tenir en compte. Vet aquí una cosa extraordinària, que no sabeu una cosa tan senzilla com aquesta. Sabeu que tot això acabarà canviant, però d'aquí a un quinquenni les coses encara canviaran més a les escoles, només perquè ara tenim millor d'acabar l'aprenentatge, l'experiència educativa. I cal que tothom s'hi arremangui i posi fil a l'agulla, com diu aquesta llista. En darrer lloc, el més important és el propietari de la tecnologia. Quin és el propietari? Quin és l'amo? A veure si trobo aquí el meu primer ordinador, la seva foto. El primer ordinador que vaig tenir a l'aula, no sé si la trobaré. Hi ha aquí fotos d'ordinadors antics. A Londres, amb un equip de persones, vam obrir al Museu de Ciència una galeria de comunicacions modernes en aquest museu. La vam inaugurar nosaltres. No vaig fer jo la feina, només vaig fer la coordinació. Vet aquí la reina, amb una mena de ram de flors fet amb fitxes perforades. Ella va enviar el primer tuit en la inauguració. Hi havia els professors, si no feu Twitter cada dia, els professors que sou aquí, recordeu que aquesta dona té més de 80 anys i resulta que fa Twitter. Aleshores, quina vergonya, joves com sou, que no feu Twitter, i ella, que és molt gran, sé que ho fa. Avui us apunteu a Twitter, sisplau. És molt interessant fer una ullada enrere, veure què hi havia abans tecnològicament. Els antics aparells de televisió d'abans, els telèfons d'abans, la centraleta telefònica de l'hotel on calia clavar i desclavar clavilles. La meva primera connexió entre una escola i una altra, on jo treballava, es va fer amb una centraleta de Catic, us fent servir un equipament informàtic. L'any 83, un ordinador, hi havia un mòdem que desmodulava i modulava el senyal i la transformava en línia en senyal telefònica. Estava al segon pis, havia de fer la connexió amb el meu antic ordinador, a tocar l'espaciadora, no es connectava.
al pis de sota algú havia de clavar i treure la clavilla, no sabia com fer-ho. Hi havia un allà al pis de baix, un altre al pis de dalt. Tocava l'espaciadora, aleshores picava amb el peu al terra, l'altra persona picava al terra i aleshores s'adonava que era el moment de connectar la clavilla. Això a principis dels 80 es connectaven d'aquesta manera, però funcionava. I el delay era molt pronosticable, un moment només de diferència, 30 segons només de diferència. Vet aquí un altre cas, els telèfons d'abans. Li vaig comprar un d'aquests al meu net perquè sabés el que era marcar el número. És meravellós això de poder trucar algú sense haver de ficar-hi el dit. El dia el vet aquí, la primera bicicleta que va fer Street View a Google. Anava a bicicleta per tot arreu fent fotografies a les cases de tot el món. És interessant això del Google. Ara es fa amb un cotxe, però van començar amb una bicicleta, com aquí es veu. Aquí els codis d'intercanvi de missatges, aquí un telèfon mòbil, una botiga de Camerun de telèfons mòbils. Van portar aquest tipus de cabina a Londres. Això era l'interior de la botiga del Camerun, exactament com era quan la van portar. Els nois que treballaven a l'escola es dedicaven a reparar, a fer enferralla, telèfons, molt càndidament. Eren joves programadors que feien això. A les escoles podeu crear, per exemple, experiències d'aquest tipus. Enguany, no sé si estarem a l'alçada del que fan al Camerun i es guanyen la vida d'aquesta manera. I un altre exemple, el meu primer Macintosh del 85 el vaig comprar. Aquesta és la versió del 84. Is the very first... El primer mouse, perquè aquí en veiem un altre exemple. I això, el primer superordinador amb el que Rússia esperava guanyar la Guerra Freda. El van apagar el 1997. Jo utilitzo un iPhone 6 Plus que té un major rendiment que aquest superordinador que havia de guanyar la Guerra Freda. Per tant, els hi podeu dir que porteu a la butxaca el superordinador que acabaria amb la Guerra Freda. Això ho podeu dir. No sé. I bé, i que com a mínim està bé arribar així. Abans també teníem teclats. Els teclats que teníem estaven als harpsichords i eren així. Un tocava el teclat. Bé, no us avorriré amb tot això. Aquesta és la cabina de ràdio del Titanic, on el missatge va ser: ens estem enfonsant, envieu ajuda. Envieu ajuda ara, em sembla que era el missatge. No se'n va salvar gaires. Com a mínim el DiCaprio no es va salvar. Alguns altres sí. Us volia que reflexionéssiu sobre l'ambició. Vet aquí alguns dels primers dispositius portàtils. Aquest es pensaven que seria fantàstic pels nens. Diuen, mira, quantes té, que sembla com cosa d'adolescents, no? I clar, van dir, això és una tonteria, no? Donem-me un que funcioni. I aquí tota aquesta plètora de dispositius. Únicament volia transmetre l'ambició d'aquells que van pensar, va, posem un cable que creui l'Atlàntic per als telèfons. Els que ho van fer per primera vegada, que li vaig dir a un alumne, això és un telèfon, i us en recordeu les imatges que havíem vist al principi, que vam dir, posa-ho al teu escritori. Va dir, per què te l'has comprat? I va dir, doncs per poder trucar algú a França i practicar amb el francès i aprendre algunes paraules lletges. Sabia exactament per què el volia fer servir. I clar, d'això ara fa només 25 anys, però aquests van pensar, per què no posem un cable que creui l'Atlàntic d'Europa als Estats Units? Però diuen, per un moment, no tenim un cable tan llarg, però bé, no ens preocupem, no l'inventarem. No tenim manera, però, de llegir la informació que s'envia en un cable. Diuen, no ens preocupem, inventarem un galvanòmetre amb molles i tota mena de cables i
però no tenim un vaixell prou gran com per transportar el cable. Cap problema. Crearem el vaixell més gran demà. Ah, però no sabem quin és el fons de l'Atlàntic o com és. Bé, doncs hi posarem una mica més de cable per assegurar-nos-en, no? I així s'hi van llançar. Ni tan sols sabien quins missatges acabarien enviant quan ho van fer. El primer missatge va ser un missatge dels tècnics que ho estaven provant. Però bé, fins a quin punt estem sent ambiciosos amb l'aprenentatge que tenim per endavant? Jo crec que estem sent molt, molt o extremadament prudents. Fixem-nos-hi una mica més. La gent parla de l'edat amb les tecnologies mòbils. Fixem-nos, doncs, en alguns joves de per aquí. Vet aquí uns quants. Aquí, a veure, el Chris. Aquí tenim el Chris Espinosa. El Chris Espinosa, com es pot veure, treballa a Apple. Era el treballador número 8 d'Apple. El 1977, per cert. I no li agrada gens aquest número, encara segueix treballant per Apple, perquè ell pensa que era el número 4. Era el treballador número 4. Però no li van donar el número 4 perquè només tenia 14 anys, llavors encara anava a l'escola i només hi anava a treballar de nocturn, hi anava al... I llavors el dia que donaven els números no va arribar-hi durant el dia i li van donar no el 4 sinó el 8. Fixeu-vos amb aquest dormitori. És el dormitori de l'Steve Jobs, quan era jove. Amb totes aquestes capses de pizza que eren i els components dels ordinadors. I Bill Gates, també, a l'escola. Bill Gates, molt de jove, ajudant amb el sistema d'enregistrament de l'escola perquè hi poguessin haver més noies a l'escola. Era el que ell volia. Diu, si afecto el sistema, si el hackejo, hi haurà més noies a la meva classe. Bé. Doncs, a quina edat hauríem de començar a donar les tecnologies mòbils a mans dels nostres alumnes? I tant ni fa si, evidentment, han d'enregistrar i capturar tota la seva feina per no perdre temps fent còpies d'allò. A quina edat haurien de portar telèfons com per millorar el seu aprenentatge? Ho hem vist. Fins a quin punt podríem arribar? Perquè hem vist exemples de 8-9 anys. Però abans, reflexionem sobre unes qüestions. Aquest sóc jo, de jove. Jo vaig néixer amb el blanc i negre, evidentment. El color no va aparèixer a la Terra fins molt més endavant. I aquí estava mirant d'aprendre a nedar. Tenia aquest dispositiu tan estrany, no sé ni com es diu, sembla una cosa treta als sostens de la Madonna, no sé. Bé, a mi m'ho posaven i mirava de nedar amb això. Ara ja no ho fem, això. Ara el que fem és això. Vet aquí els meus nets, nedant. L'Ui aquí tenia 2 anys, em sembla, i l'Andri en tenia 4. Això ho fan a les piscines, segur que es fa també aquí a Espanya, a Anglaterra, tothom ho fa. Llencen els nens a l'aigua quan tenen 6 mesos, d'una manera agradable, evidentment, han de gaudir, però resulta que poden nedar. I llavors tornen a la superfície, no van a la superfície, sinó que van per sota. Aquest és l'únic inconvenient. Però bé, els has d'ensenyar com tornar a sortir a la superfície i ja està. I aquests dos tenen ja la imatge com per poder tornar a sortir a la superfície perquè els hi facin la foto. I aquí veiem l'Emily somrient a la càmera i a l'hora d'aprendre a anar amb bici. Vet aquí un nen de 2 anys que és la primera vegada que es posa la bicicleta i mira, ja pot mantenir l'equilibri, això ja ho sabem. Que poden fer fàcilment, els costa aturar-se, però sí que poden fer altres coses. No poden, per exemple, pedalejar, però sí que poden mantenir l'equilibri. Però, sens dubte, que a nosaltres ens van ensenyar a anar amb bici amb rodetes i tot això. En definitiva, quin és l'equivalent de les rodetes en el telèfon? Quin seria l'equivalent de la bombolleta amb les que vam ensenyar, amb la que vam aprendre a nedar? I tots tendim a sobreprotegir els nostres nens. I us ho dic ben clar. Haurien de tenir mòbils abans de començar l'escola. És la meva opinió.
per què no els, si els hi donem comptes, llibres, retoladors, caixes, si els hi donem de tot, si sabem l'efecte que té en la banda cognitiva, en com creen les seves taxonomies del món que entenen, del món que tenen al voltant, així diu, entén la diferència, per exemple, entre una piulada, entre un tuit, un missatge de text, això. Us ho ensenyaré, la meva neta, la Emily. Vam fer la promesa, li vaig fer la promesa que, Emily, quan m'envies un missatge de text amb el, des del telèfon de la teva mare, et finançaré la compra d'on. I immediatament em va enviar això. Suposo que no li vaig deixar ben clara les regles, evidentment, perquè com a text no sé si comptaria. No és, però bé, va fer el que li havia demanat i li vaig contestar, suposo que això ho ha escrit l'Emily. I diu, sí. I gairebé immediatament li vaig començar a enviar textos, ella m'enviava selfies i ara aquí només té 4 anys, però ja està començar a pensar en aquestes qüestions i li està entusiasmada amb aquesta experiència. I als 5 anys ja teníem bones converses. Vete-la aquí, l'Emily. Em va enviar una imatge. Vete aquí, la imatge està orgullosa d'ensenyar-me que està fent impressió en 3D a l'escola, als 5 anys, i que té moltes ganes d'explicar-m'ho. I em diu, això ho hem fet amb una impressora 3D i amb tots aquests petons. I jo dic, vaja. Sempre feia servir tot el seu nom sencer, Emily May Hiscox. I mirava, i jo em miro d'impressionar-la amb la fotografia de l'hotel on soc en aquest moment, que té un televisor incorporat al lavabo. No jo al lavabo, sinó la foto del televisor al lavabo. I no l'impressiona gens. Diu, una televisió, un televisor, és una cosa tan antiga. Doncs bé, s'està informant ja a la seva ment coses interessants. I una mica també s'està avançant als correus electrònics. Aquí també tenia 5 anys, m'envia correus electrònics sobre com utilitza el seu telèfon per escriure un poema. M'escriu un poema on posa les primeres lletres formen la paraula en anglès granddad, que és avi. I encara li costa una mica aquestes qüestions de escriure bé. Hello, ho escriu d'aquesta manera. I un poema fantàstic amb l'acrònim d'avi. Doncs és una nena que ara està encantada pel dispositiu que té i com tots els adolescents, no? Li encanta llegir. Té un germà petit que té moltes ganes de poder llegir perquè sap que llavors em podrà enviar un text i llavors sí que canviar les regles. Diu, quan m'enviï un text comprensible sí que tindrà un telèfon mòbil. Mentrestant, l'Emily està molt atrafegada, enviant piulades. Això és amb els seus companys de classe. És un Twitter feed que es pot veure i estaven fent aquí una festa i està enviant una piulada, diu, aquí? Diu, Déu, a Déu? No sé si Déu és a Twitter, un debat filosòfic interessant, però potser el seu fill hi seria, no ho sé. Però sigui com sigui, ella dona les gràcies per uns llibres, per les famílies, i la gent dona gràcies al menjar, que se suposa que és el que es busca en aquest exemple. Tot això ho piulen. D'aquí a uns anys després, als 7 anys, de fet l'any passat, amb el llibre, un dels seus llibres preferits, i amb l'heroïna, i ahir, justament ahir a la nit, vaig veure que estava parlant amb la bibliotecària de l'escola sobre què portaria. Té 7 anys, doncs, i està parlant amb la bibliotecària sobre quin és el seu personatge preferit dels llibres o dels contes. I la bibliotecària li diu, això és l'Emily que respon, i diu, jo aniré de Pippi Langstrom i tu de què aniràs? Això. Per tant, em sembla un molt bon exemple.
tot i que ja sabem ara que els nens, que els bebès, poden interpretar cares, poden interpretar el blanc i negre, per tant, a partir de 3 mesos poden veure aquests llibres i aquests es poden convertir en grans lectors. Aquesta també és una de les meves netes i té 18 mesos. Ja està a camí d'aconseguir també el seu telèfon mòbil i també estan molt emocionats amb coses com les ulleres de Google, etc. O l'Oculus Drift, i també molt emocionats, fixeu-vos en aquestes simulacions de cartró. El que us dic és que com a pares, com a educadors, com a mestres, com a polítics, sens dubte volem que els nostres fills, tan aviat com sigui possible, puguin treballar junt amb nosaltres sobre un ús raonable i adequat de tots aquests dispositius. Una altra mostra ben senzilla d'una de les meves escoles. Aquí podeu veure un noi més gran i un noi més jove aprenent. Aquí el més gran està guiant el petit, el gran té 15 anys, el petit en té 5, i està guiant la serra. Us imagineu, per cert, el mestre aquí al darrere, que està agafant-lo tot, agafant tot plegat la serra i la fusta, i ho està fent tot en comptes del nen. Per tant, una mica, és, tu no facis servir la tecnologia, jo ho faré servir per tu i t'indicaré com de segur-se. I en canvi veiem que confiar en els altres estudiants també serveix. Aquí veiem, per exemple, la meva neta copiant amb un altre nen que acaba de conèixer. No sap ben bé per què es posa de puntetes, però potser és una cosa que li aniria bé aprendre. En definitiva, el que volia dir-vos és, són 3 coses. Primer, que mai no és massa aviat. Acompanyeu-los. Els que comencen abans amb les tecnologies no tenen cap problema en deixar-les de banda. Emily i tota la gent del seu grup, no els costa, per exemple, deixar, per exemple, el telèfon durant una setmana. I no els costa res deixar aquesta tecnologia. Per tant, si esteu allò lluitant contra això i dir llavors que fins que no tinguin 8-9 anys no el tindran, quan el tinguin no el deixaran. I quan ho tinguin ho deixaran totes les altres coses al marge. Participeu amb ells. El que no volem animar és simplement la visió passiva, per exemple, de la televisió. Només que estiguin mirant la pantalla, no és això el que volem. I volem que no es tinguin aquests efectes catastròfics que ha tingut. El que volem és la interactivitat, la comunicació, la creativitat, l'enginy, tot això. I que la tenen just aquí. Doneu-los un telèfon, doneu-los un rellotge de sorra, per exemple. Aquí tenim aquest rellotge de sorra, al damunt del televisor, tens 40 minuts al dia i quan s'acabin, s'acaben. Utilitzeu la vostra creativitat com a mestres, com a pares, com a polítics, per fer el que és millor per ells. En segon lloc, i reprenent els nens que veiem aquí a les escoles d'arreu del món, anem a, per exemple, nens com els que veiem a Libèria. A veure, són força interessants aquests exemples. Aquests, potser. Aquests ja els coneixem arreu del món, són els nens soldat, deixen l'escola, agafen un fusell i no els podem convèncer a que tornin al món educatiu si no hi ha res millor. I, per exemple, la televisió d'aquí, com la gent aprenia a cantar, a ballar, a aprendre a cuinar i s'aprenen coses, sí, que aprendre és el millor del planeta. Podem fer que aquests nens deixin els seus dispositius i reprenguin l'aprenentatge, però l'aprenentatge al que tornin, l'ensenyança al que tornin, ha de ser una ensenyança que els ajudi realment i que no facin que tornin a aquesta alternativa tan desgraciada. Tot això són imatges que he captat d'arreu del món, de diferents centres educatius. Per exemple, els nens han de tenir un adult al costat abans d'utilitzar l'ordinador. I hi ha un lloc concret, per exemple, per la bossa. O això, és una bateria, però no se li pot donar cops. Què se suposa que has de fer? Una bateria, no? A part de fer-la servir.
o aquí, no es permeten telèfons mòbils, o, si us plau, no moveu els mobles, o només pots entrar a la sala d'informàtica si t'han arrestat abans, o apagueu-ho tot. Un dispositiu apagat és un nen apagat, sens dubte. I això, d'Estats Units, evidentment. Pots portar pistoles, però sisplau treu la munició. Això, curiosament, un centre de recursos d'aprenentatge, però no pots portar recursos d'aprenentatge. O tot això, s'ha de pagar. I per cert, no es pot entrar en bicicleta, res de Gaudí, deixa la pilota. Aquesta és la resposta que tenen els nens, sempre han tingut aquesta. I us demano, us imploro, com a grup, que feu de l'aprenentatge una cosa millor, milloreu-lo, o aprofiteu l'estabilitat que teniu com a comunitat, aprofiteu l'oportunitat que teniu, aquest col·lectiu, fixeu-vos tots vosaltres aquí en aquesta sala, aprofiteu tota la riquesa que teniu, i ja sé que potser no ens veiem molt bé a Europa, però hauríeu de veure com està la resta del món. Aprofiteu les inversions fetes en els darrers 3.000 anys per millorar, per fer que sigui millor, més econòmic, més accessible, més seductor, més juganer, que sigui una manera d'aprendre millor, de gaudir-ne. Aprofiteu, aneu, avanceu decidits i aprofiteu tot això com tot allò que us, també us ha d'ajudar. Moltes gràcies.